L'hospital funciona pràcticament al 100% amb electricitat. Hi ha serveis que necessiten una garantia d'aquesta electricitat. Aleshores, tenim uns SAIs que el que fan és això, assegurar que encara que hi hagi un tall d'energia no ho noti el servei, com són quiròfans, unitats de cures intensives i altres serveis crítics. Aquests SAIs funcionen amb bateries elèctriques. Aquestes bateries són elements contaminants i tenen data de caducitat i necessiten un manteniment i una reposició. També hi ha grups electrògens que el que fan és la mateixa funció amb serveis més grans, diguem, amb plantes senceres o edificis sencers. Aquests grups funcionen amb gasoil, que també és contaminant i s'ha d'anar reposant. I a sobre fa emissions de CO2 i empremta de carboni. Nosaltres el que pretenem és instal·lar piles de combustible, d'hidrogen, en substitució de les bateries elèctriques i, a ser possible, en substitució dels cremadors de gasoil. Tenim un projecte anterior en el qual hem generat hidrogen a partir d'unes plaques solars i un molí eòlic, i aquest hidrogen s'emmagatzema i s'acumula dins unes piles per quan són necessàries. Aquestes piles tenen menor caducitat, o sigui, una caducitat molt més llarga que les bateries elèctriques i no tenen empremta de carboni, no contaminen i sempre s'acumula millor que la bateria elèctrica. La nostra intenció és desenvolupar nosaltres mateixos la pila, igual que hem fet amb la hidrolitzadora i amb les captacions d'energia.